Hola, bon dia. Soc Joan Gisbert Estrada, fill de pagesos i un amant de l'oli. A mi m'agrada molt ficar olives per a menjar tot l'any, de diferents classes, i des de fa uns anys he recollit fórmules que m'han fet amics i familiars i ara us explicaré. Referent a la Fira de l'Oli, des que va començar fa 26 anys, sempre he participat en un concurs d'olives posades. També vull donar les gràcies a la Fira per haver-me deixat fer el vídeo per a explicar-vos una mica les fórmules de les olives. Esperem que l'any 2022 pugui fer-se la Fira tal com demana i no com ara en vídeos. Llavors, ara passarem a explicar les diferents classes d'olives. Les semestres són les de sosa. Les de sosa per a fer-se, el normal és, diguéssim, 20 grams per litre d'aigua i llavors se fiquen 24 hores en l'aigua en sosa. I a les 24 hores se canvia l'aigua i llavors estan 2 o 3 dies rentant-se fins que surt l'aigua clara. Una volta surt clara, llavors se fica en aigua i sal i es poden menjar. Això en l'apartat de les de sosa. Aquestes són fargues negres en bicarbonat. Aquesta és d'allò és 700 grams per 10 quilos d'olives, la recepta. S'està de 9 dies en aigua i bicarbonat i els de 9 dies llavors se renten ben rentades i es fica aigua i sal i es poden consumir. Llavors, aquestes són en aigua i sal. Aquestes se fiquen en aigua i sal des del principi, el que passa que aquestes olives llavors us costen més temps per a poder-se menjar. I han de passar uns mesos per a que siguin bones per al consum. Una de les coses que també té l'oliva és que segons els abuelos d'abans diuen que per anar bé s'havia de collir en lluna vella, perquè a l'hora de menjar-te'ls se queda el pinyol llimpio en seguida. I hi ha alguna d'això, jo sempre ho he fet així i hi ha alguna. Per l'altra part, aquí també tenim l'herba d'olives, que és per a donar gust, que això se fica i dona un gustet molt bo. Llavors aquí tenim una olivera, que és la morruda, que com podeu veure la mostra ja comença a marcar-se de fort. I bueno, no res més. Gràcies per haver-me escoltat i fins una altra.